Hola a totes i a tots, soc Laura Herbàs, agent d'Igualtat de Qualitat, Participació i Igualtat. Benvingudes a aquest projecte impulsat per l'Ajuntament de Museros amb la col·laboració dels centres educatius i de la nostra consultora. Aquest projecte consta de dues iniciatives, per una banda una píndola sobre educació afectiu-sexual i una altra sobre masculinitats igualitàries. En aquest cas anem a veure la píndola de masculinitats igualitàries. En aquest capítol anem a veure què és el sistema patriarcal i com influeix sobre els homes. Doncs ens preguntem què és este concepte, el sistema patriarcal. Aquest concepte té el seu origen en el nucli familiar. Per això es parla de govern de pares o de patriarques, aquest domini dels pares sobre les dones i xiquetes. Doncs aquest domini, aquest poder, s'ha ampliat a la societat en general, aquest domini de les dones en general. En aquest sistema és el que sustenta el masclisme i el que ha establit el que coneixem com a divisió sexual del treball. Per una banda, veiem que tant homes com dones tenen un paper desigual, on en aquest cas les dones juguen en desavantatge. En el seu cas, hem sigut considerades com a éssers inferiors, amb uns rols de submissió, de debilitat, és que se'ns ha atorgat aquesta tasca de la llar, aquestes responsabilitats de cura, de la maternitat, i aquest rol també d'emocionalitat, es considera éssers molt emocionals, i també aquest estereotip de bellesa, la bellesa per naturalesa en les dones. Doncs aquestes idees o aquest paper tan fonamental ha sigut molt normalitzat i molt interioritzat tant per dones com per homes. En el cas dels homes sí que veiem que se'ls ha atorgat un paper superior, amb un poder destacat, un poder dominant. Se promou també una baixa afectivitat, se'ns priva un poc de les emocions, es potencia també l'agressivitat o inclús la violència per resoldre conflictes, se'ns atorga el paper de portar el sustenta econòmica a la llar, el temps d'oci i, en definitiva, el treball remunerat. Tenen aquesta sèrie de privilegis en què els papers que se'ns ha atorgat tenen un major valor, tenen un major prestigi. Després, com ha afectat este paper tradicional en la seva vida? Per una banda, zero emocions. Com dèiem, se'ns ha privat d'aquesta emocionalitat, d'aquesta afectivitat, a través de frases, missatges o bé subliminals o bé més directes, com el de plorades de xiques, o segurament haveu sentit el eres una nenaza o no seas una nenaza, perquè se té la idea de que plorar és una cosa de dèbils i la debilitat s'ha atorgat principalment a les dones. Aleshores, en aquest sentit, el sistema patriarcal o el patriarcat també afecta als homes, del voltant d'una mateixa magnitud, però sí que veiem que recau en certes dificultats a l'hora de relacionar-se i de viure. Després, per altra banda, veiem una zero responsabilitat en la llar, ja que el rol tradicional diu que les dones són les encarregades d'aquesta tasca. Aleshores es crea una certa dependència d'altres persones, perquè moltes vegades veiem que no saben desenvolupar algunes tasques, com pot ser algo tan senzill com posar la llevadora o qualsevol altre aparell de casa. Aleshores veiem en aquest sentit que no es promou la seva autonomia, es veu frenada, que molts xics, tant joves com adults, no saben desenvolupar-se o a l'hora d'independitzar-se tenen certes dificultats, a banda de que normalitzen que són les dones qui tenen que ocupar aquests càrrecs, per tant, com que es despreocupen d'aquesta àrea. Després, d'altra banda, com comentava, es promou en certa manera la violència com a solució o via d'escap per a alguns conflictes o problemàtiques que puguen trobar-se en la seva vida. No es promou, per exemple, la comunicació assertiva o l'escolta activa,
sinó que d'una manera o d'una altra es socialitza als homes per a resoldre de manera més agressiva, podem dir, els conflictes que es poden donar. Després, sobretot, es veu aquest poder, aquests privilegis que es planteja i que tenen des de que naixen, i això també, en certa manera, aquesta falsa creença de que al final poden fer el que siga, que tenen com carta blanca, que està tot permès per a ells. És una manera més de normalitzar aquests rols que al final, d'una manera o d'una altra, també es van a perjudicar. Al final, us deia que el patriarcat afecta a les dones, però sobretot també, en certa manera, als homes. Jo us pregunto si vosaltres heu percebut aquestes imposicions del sistema patriarcal i espero que us hagi servit aquest que hem comentat en aquest capítol i us convidem a veure el següent capítol.